Senyor president, senyor conseller, ja li avanço que fugirem d'aquesta deriva ubicada d'una banda en la suposada tendresa i desbordament que li provoca la diputada senyora Nebrera i que també intentaré, a no ser que vostè insisteixi, fugir també d'aquest intent de portar un debat en la lluita, diguem-ho d'alguna manera molt clara, de la dreta espanyola i les esquerres del PSOE i del ministre Rubalcaba, desvirtuant les actuacions de les autoritats judicials i de les forces de seguretat. Crec que això els ciutadans no ho entendrien. Deixi'm, de totes maneres, que li digui que per primera vegada algunes de les coses que havíem sentit a altres ciutats llunyanes, com que la gent tenia por d'agafar l'autobús o el metro, doncs comencen a passar a Barcelona. I la veritat és que els hem de dir que les seves actuacions, senyor Saura, les seves declaracions, lluny de portar confiança, lluny de tranquil·litzar, fan agafar encara més intranquil·litat. Donen la sensació que no sap què es porta entre mans. No donen informació veraç, no tranquil·litzen. La veritat és que no sé si se la guarda o no la té, però en qualsevol dels casos això reforça la intranquil·litat. I li haig de manifestar que després de la sessió d'aquest matí de la Comissió de Matèries Secretes, que ha durat estrictament 40 segons, on llegim més informació en els diaris d'avui que no pas la que ha traslladat vostè en una comissió secreta en els diputats d'aquest Parlament, doncs aquesta sensació s'ha incrementat. I això no és un fet aïllat, senyor conseller. Vostè és un factor d'inseguretat. Sí, la veritat és que no es pren, creiem nosaltres, la nostra opinió, no es pren la seguretat seriosament. La frivolitza massa. Vostè no creu en la importància de la seguretat i això ho percep gairebé tothom. A uns ens preocupa molt, a uns altres segurament els encanta. Però la veritat és que vostè és un conseller d'un govern i un conseller de governar per la majoria i no per aplaudiments minoritaris. Vostè actua més com a secretari general d'Iniciativa que com a conseller d'Interior i permanentment està, i ho lamento, prioritzant l'interès partidista i no pas l'interès general. Deixi'm que li recordi que en el frontispici, expressió que li agrada molt repetir al diputat senyor Ridao, de la seva recent conferència del 28 de gener, ja hi trobem un lapsus psique. El primer objectiu, reconegut en aquesta exposició pública, ha estat que en aquest any, paraules textuals seves, hem deslegitimat les veus d'aquells que qüestionaven la capacitat d'iniciativa de gestionar els temes de seguretat. Crec, sincerament, que com a balanç és un balanç que ja orienta quina és la seva prioritat i quina és la seva visió. La veritat és que els equilibris, els interessos partidistes han estat a l'origen de la situació, la configuració del mateix govern tripartit. La veritat és que vostè mateix ho reconeixia. Poques hores després de ser nomenat conseller d'Interior deia és poc ortodox unir relacions institucionals i interior. I deia més, assumim aquesta conselleria convençuts que ens interessa. És important per a la nostra formació. Bé, a l'origen del problema hi ha aquesta ja vocació clarament d'interès partidista. No valoro el comentari que va fer la conselleratura. Interior hauria d'estar en mans del partit del president, deia, segurament per altres motivacions. Però és que el senyor Bosch comentava també aquells dies, Saura em va trucar, vaig opinar que valia la pena i que cobríem el doble flanc, més quota de poder i més gestió per en Saura. La seguretat subjecta, evidentment, d'una valoració estrictament i prioritàriament dels interessos d'un partit. En cap moment la seguretat de la gent com a prioritat. La veritat és que també, i no és un debat ideològic, no és si un polític d'esquerres pot assumir la seguretat o no, o d'Iniciativa per Catalunya, però és que els hem de recordar que vostè i els seus prediquen, més que practiquen, el bonisme, no? Tothom és bo. I la veritat és que això no és cert. No és cert. No, n'hi ha que són dolents. Sí. N'hi ha que són dolents, n'hi ha que volen matar, n'hi ha que volen instal·lar la por, n'hi ha que volen destruir mitjançant la violència l'estil de vida occidental, i ho diuen.
No, i ho diuen. I els catalans, ens agradi o no ens agradi, i els agradi a vostès o no els agradi, formem part de l'estil de vida occidental. I per això som un objectiu prioritari. I això no és fer alarmisme. I no hem d'instal·lar i provocar la por, però ens ho hem d'agafar seriosament. La millor contribució perquè la societat catalana no s'alarmi més és que percebi que les autoritats públiques, la Generalitat, el conseller responsable de seguretat del país s'agafi seriosament aquesta qüestió. I això avui no passa. Avui es juga a evitar l'alarma a través de negar el risc de frivolitzar-lo. Recorda les seves declaracions fa pocs dies? Només els hi han trobat 4 detonadors i alguns balins. Paraules seves, conseller. I això segurament potser té èxit en la disminució de l'alarma, però té un efecte extraordinàriament perniciós. Incrementa el risc. I això no ens ho podem permetre. Necessitem un responsable de seguretat que s'agafi seriosament aquesta tasca. I vostè, senyor conseller, no ho fa. La veritat és que ja torno a l'origen, a la percepció de que el seu departament era com un tot essent, funcions amb orquestra, van denotar ja des de l'inici, i ho vam denunciar-ho, que la seguretat no es situava en la prioritat de l'esquema del seu govern. I per tant, la responsabilitat no és només seva, també és del president de la Generalitat. Seguretat ciutadana, seguretat pública, trànsit, emergència, seguretat civil, anem bé, joc i espectacles, coordinació de les relacions amb el Parlament, relacions institucionals, desenvolupament estatutari, promoció de la participació social, recuperació de la memòria històrica, foment de la pau i dels drets humans. Vostè té 3 despatxos oficials més el del partit que com a líder de la seva formació política també té 4 responsabilitats públiques. Aquesta és la manera d'entendre la prioritat que ha de tenir un conseller d'Interior? Com reparteix el seu temps, senyor conseller? La veritat és que tot això acaba provocant idees confoses sobre la diagnosi. No passa res, no hi ha perill, la delinqüència disminueix, a Catalunya no hi ha cap focus de terrorisme islamista. Produeix també idees confuses sobre les prioritats, sobre les restriccions de la llibertat, sobre no prioritzar les situacions de delinqüència, de vandalisme, d'incivisme, les situacions amb els ocupes i les declaracions, la relativització dels robatoris amb força, l'actuació dels hooligans que no són controlats, les festes rave, l'excessiva defensa dels vocals del seu partit en determinades situacions d'inseguretat com a conseqüència de protestes ciutadanes, la no defensa ni la presumpció d'innocència dels seus funcionaris, que hauria de ser la prioritat absoluta. Tot plegat, més enllà de més d'haver de controlar, també políticament, perquè vostè és el responsable últim, doncs les iniciatives brillants dels departaments que vostè controla a través de l'aigua en vaixells o del 80 per hora o estreny els carrils de trànsit, la veritat és que ens permeten dir que en els fets i en les actuacions també aleshores ens equivoquem. Per què no s'utilitzen els instruments legals que contempla la llei 4/2003, la llei d'ordenació del sistema de seguretat pública de Catalunya? Què passa amb la Comissió de Govern per la Seguretat? Què passa amb el Consell de Seguretat de Catalunya, que porta 5 anys sense desplegar-se? Què passa amb el Pla General de Seguretat? Per què la percepció d'inseguretat a Catalunya està disminuint la percepció sobre la seguretat des de l'any 2004? Per què la desconfiança sobre els responsables polítics és cada vegada més feble? Per què hi ha aquest malestar creixent en els Mossos i en la policia de Catalunya? Com és que es donen permanentment informacions contradictòries, fins i tot desinformacions? Com és que els mateixos diaris, fins i tot els més seriosos, parlen reiteradament de descoordinació entre els cossos i forces de seguretat el mateix dilluns encara? I la veritat és que la pèrdua de prestigi de la policia del país, amb la importància simbòlica que té, evidentment, la policia per un país que aspira a tenir el màxim d'autogovern, doncs avui està a l'ordre del dia. L'ordre públic i la seguretat, i això sabem que vostè ho sap, és un pilar d'un estat de dret. Forma part de les polítiques més transcendents que configuren i garanteixen un sistema democràtic i la garantia de les llibertats dels seus ciutadans. I la policia ha de ser un espai i un referent de confiança, d'estabilitat. I avui, senyor conseller, vostè no ho garanteix. I és aquest el motiu pel qual des del nostre grup ja vàrem proposar i continuarem proposant que hi hagi una reestructuració, una remodelació del govern i que la situació de descrèdit de la seguretat en les seves mans sigui reorientada per part de l'actual govern. Moltes gràcies.